Hola, som el Joan i la Carme i venim a presentar un projecte que es diu Recuperem per als vianants Anglesola, Europa i Numància. Aquest projecte ha sorgit de les AMPAs de l'Escola Anglesola i de l'Escola Bressol Xiroi. El Joan us concreta el projecte. En concret, el projecte proposa la creació d'una nova plaça al carrer Europa entre Gandesa i Doctor Ibáñez. La plaça contindrà bancs perquè s'hi pugui seure la gent, arbres per fer ombra i jocs infantils i per la gent gran, i ajudarà a potenciar els comerços de la zona. També complementarà la pacificació de l'eix a Anglesola, a Europa, fins al carrer Numància. En el fons el que busquem és una plaça que sigui lloc de trobada i pas segur pels veïns i les veïnes del barri. Us animem a votar perquè és una manera de potenciar la xarxa social i les relacions al barri, que ens sembla molt interessant, i de potenciar el verd també. Moltes gràcies. Gràcies.